Pare nostre que esteu en el cel, si augmentat sovint el nostre sol. Vingui a nosaltres la jornada de 7 hores, facis un xic la nostra voluntat, així com la d'aquells que sempre manen. El nostre pa de cada dia, doneu-nos el més fàcil que no pas el d'avui. Perdoneu els nostres pecats, així com nosaltres perdonem els dels nostres encarregats. I no ens deixeu caure a les mans del director. En advertir-vos si s'apropa.